La segona breda d'enguany ha estat la breda del sindicat. Va començar divendres dia 15 amb la tradicional enramada dels carrers i una sessió de cinema a la fresca amb la projecció de la pel·lícula Alexander i el dia terrible horrible. A mi no em miris, només sóc un cartell. Dissabte al matí es va celebrar el 28è concurs de castells de sorra on els participants van haver de demostrar la seva habilitat construint complicades estructures. Seguidament, hi va haver una gran remullada a la piscina i una festa de l'escuma. A la tarda hi va haver una de les novetats d'aquest any. Es va fer un taller de circ a càrrec de l'Ateneu de Nou Barris on hi van poder participar petits i grans. Seguidament, tothom va estar convidat a la tradicional xocolatada amb melindrus i poc després hi va haver l'espectacle de màgia amb Quim Mates. La breda del sindicat va acabar amb el gran sopar i el ball amb el grup Chameleon.